Gràcies, presidenta, diputats i diputades. Miren, que el sud de Catalunya hagi estat històricament menystingut és una evidència, ara i abans. Només cal que recordem les poques inversions i infraestructures que s'han fet i que, a més, en lloc de discriminar positivament aquestes comarques, se fa justament tot el contrari, que és normalment invertir per sota de la mitjana de Catalunya. I també és una evidència que al sud de Catalunya s'han concentrat totes aquelles infraestructures que moltes vegades, massa, la resta del país no vol. I alguns exemples ho evidencien. Per exemple, a la Terra Alta, amb el 0,16% de la població de Catalunya, s'està produint el 25% de l'energia eòlica de tot el país, mentre que hi ha moltes comarques de Catalunya que no volen tindre un simple parc eòlic. O també podem parlar de tots els intents de transvasaments i també l'actual mal anomenat minitransvasament. Però si alguna cosa evidencia que s'ha volgut convertir el sud de Catalunya en el pati del darrere, en l'abocador del nostre país, segurament és o són la instal·lació o l'existència de les centrals nuclears d'Ascó i de Vandellòs. Una situació que certament ve de l'època del franquisme i del desenvolupisme, però que també certament encara avui dia tenim i que això afecta a molts municipis d'aquestes comarques. De fet, a tots els de la Ribera d'Ebre i a una bona part dels del Baix Camp, del Baix Ebre, del Priorat i de la Terra Alta, amb les conseqüències econòmiques i socials que se'n deriven. Ara bé, també és cert que el tancament de les nuclears esperem que estigui més prop que lluny, més enllà del que també s'ha comentat, que està passant en aquests moments a nivell europeu arran de la crisi energètica i, per tant, des del nostre grup parlamentari, com sempre hem defensat, apostem pel tancament d'aquestes centrals nuclears i també, evidentment, s'ha de treballar per fer un fons de transició que permeti a aquestes comarques poder tirar endavant igualment una vegada s'acaben tancant aquestes nuclears. Per tant, evidentment que donem suport en aquest impost sobre els fons de transició nuclears, però també considerem que és totalment insuficient que només es destine el 20% d'aquest impost als territoris afectats. I, per tant, donarem suport a la moció perquè sí, considerem que com a mínim hauria de ser el 50% que anés destinat a les comarques afectades, perquè al final són les comarques que tenen aquest impacte ambiental, són les perjudicades durant dècades per tindre aquestes nuclears i una vegada que s'acaben desmantellant no se pot entendre com només un 20% d'aquest impost anirà a aquestes comarques i el 80% restant no se sap exactament a què es destinarà o en tot cas anirà fora d'aquests territoris. També, evidentment, donem suport al fet que s'aprovi el més ràpid possible aquest reglament de transició en relació als fons europeus. També, evidentment, un pla de reactivació econòmica per a aquestes comarques, que també va en la línia d'una moció que el nostre grup va presentar fa pocs mesos. I sí que des del nostre grup parlamentari hem volgut fer dues aportacions, dues esmenes que van en la línia, en primer lloc, de que es creen convenis i acords de transició justa en la línia dels objectius 2030 i, per tant, que es pugui donar continuïtat a l'activitat econòmica de la zona fent que aquest tancament sigui realment un compromís per a les empreses titulars de les plantes amb el futur econòmic tant de Camp de Tarragona com de Terres de l'Ebre. I, en segon lloc, l'altra esmena que també han volgut presentar és que precisament aquest desmantellament es faci també amb la contractació i amb l'ocupació a partir d'empreses i persones dels propis territoris afectats, perquè considerem que també és imprescindible en aquest sentit. Per tant, i en definitiva, esperem que aquesta moció avui se pugui aprovar, esperem que no es torni a menysprear el sud de Catalunya i que una oportunitat com és aquest impost nuclear sigui realment com a mínim del 50% per a les comarques afectades, perquè insistim que és el territori que ha patit, que pateix aquest impacte ambiental i, per tant, no se l'hauria de tornar a discriminar només fent que el 20% d'aquest impost sigui el que acabi repercutint al territori. Moltes gràcies.